l'escopa, per començar a ballar hem d'escalfar. Per començar a ballar hem d'escalfar. Tu així, no paris, saps que no ho has. Mireu atentament, perquè ara, Rubén, agafaràs per aquí. Traurem una cinta. De quin color és aquesta cinta? Molt fred, doncs a veure. Per aquí, per aquí. Molt bé, nens i nenes, a veure si teniu poders. Ara que jo, porta molt bé.